Continuem amb una darrera informació. A partir d'avui i fins la setmana que ve, el Pati de la Misericòrdia a Palma acull la 21a setmana del llibre en català, un espai que aglutina més de 80.000 llibres de fons editorial que normalment no es poden trobar a les llibreries on imperen les novetats. Les llibreries es nodreixen, si no estan especialitzades, de les novetats editorials. Actualment ja no es reserven dates com Nadal o Sant Jordi per presentar els darrers títols, sinó que durant tot l'any les impremtes estan en funcionament. Això obliga les llibreries a tenir un flux de llibres important i no deixar gaire temps en exposició als exemplars per falta d'espai. Per la setmana llibre en català, que ens envien fons més antics, de tot el que se puguin tenir de 10 anys, inclús de 15, inclús més antic, perquè així la gent que va per allà pot trobar això, fons de col·leccions que realment a les llibreries no tenim espai on trobar-les. Inclús qualque vegada se pot trobar qualque llibre que estigui exhaurit. A més de les primeres edicions o joies, les editorials catalanes aprofiten la Setmana del Llibre en Català per donar a conèixer les darreres novetats, com el llibre de Llucia Ramis, Ergo Surfing, que es presentarà demà a la tarda. Des d'autors nous, editors clàssics com en Moll mateix presenta novetats importants, com les memòries d'en Pep Darder, el nebot del Batle Darder afusellat, traduccions com es Food d'en Jim Dodge, de l'editorial 1984. Novetats són el que donen vida en aquest sector i això sí que no minva per res, és a dir, és exigent de les llibreries. Avui a les 6 de l'hora baixa tindrà lloc el pregó d'inauguració a càrrec del poeta Jaume Pons a l'Horda, que donarà el sus a una setmana de llibre. I això és tot. Podeu continuar puntualment informats a la nostra pàgina web, rtvmallorca.cat, també als boletins horaris Dona Mallorca, el 98.0 de la freqüència.